Què vaig sentir aquell dia i en directe quan es va tancar Canal 9? Pues, si et dic la veritat, a mi se'm va trencar un poc el cor eixe dia. Recordo ja estar a Madrid quan va ser el dia del tancament, en aquell moment amb tota la gent al plató crec que era el plató de notícies, i uau, era molt emocionant, era molt dur veure a tanta gent que estava a punt de perdre el seu treball i a més un treball que ens toca a tota la indústria que treballa en la televisió o en el cine, no? I va ser molt dur de veure que algo que a mi personalment m'havia ajudat d'aquesta manera i que podia ajudar a tanta altra gent de la professió en tots els aspectes, pues que es fundia negre per una mala gestió.